El Pla de Desenvolupament Econòmic de Ciutat Vella és un full de ruta per a la dinamització i transformació socioeconòmica del districte. S'ha elaborat a partir de propostes del teixit veïnal, comunitari, empresarial, comercial i social del territori. Impulsat pel districte de Ciutat Vella i Barcelona Activa, el pla es desplega a partir del treball conjunt de totes les àrees de promoció econòmica de l'Ajuntament i en diàleg i coproducció amb els diferents agents econòmics de cada barri. Té com a objectiu construir un nou model econòmic, basat en una economia plural, diversa i sòlida, que posi al centre les necessitats dels veïns i veïnes. El Pla de Desenvolupament Econòmic de Ciutat Vella s'estructura en 15 línies estratègiques per consolidar el comerç local de proximitat, fomentar l'ocupació de qualitat i l'economia social i solidària, i promoure sectors com el treball de cures i els serveis a les persones, la petita producció urbana, els projectes culturals i el consum responsable. El pla es concreta en 57 mesures que tenen com a objectiu revertir l'enorme especialització econòmica dels barris en el sector del turisme, la restauració i l'oci nocturn, que ha comportat una pèrdua de la seva diversitat comercial. Evitar l'expulsió de veïns i veïnes a causa de l'encariment del districte. Fer front a la precarització laboral i reduir l'atur i el creixement de les desigualtats. Algunes de les mesures del pla són, per exemple, la creació d'un punt d'atenció a l'activitat econòmica de Ciutat Vella, que tingui tota mena d'idees d'emprenedoria, empresa convencional o economia solidària. L'obertura de locals buits per instal·lar-hi una activitat que sigui sostenible amb la vida als barris i adient a les necessitats del veïnat. La creació d'un punt d'assessorament sobre defensa dels drets laborals per als treballadors i treballadores de Ciutat Vella. La visualització i difusió de l'oferta comercial i de serveis del districte i l'articulació d'eines perquè el turisme afecti positivament en la vida econòmica dels barris i sigui compatible amb la vida quotidiana del veïnat. Per saber més sobre el Pla de Desenvolupament Econòmic de Ciutat Vella, visita el web del districte